Més coses. Empresaris i sindicats s'han unit avui per mostrar el seu rebuig davant la legalització del lloguer turístic en plurifamiliars perquè no es poden mesclar els usos, diu la patronal, i perquè el problema de l'accés a l'habitatge és cada volta més greu, segons els sindicats. Diu Comissions Obreres que molts de fixos discontinus estan demanant excedències per marxar a la península davant la impossibilitat de trobar el lloguer. Representants de PIMEF, Cambra de Comerç, Foment de Turisme, Federació Hotelera, Associació d'Habitatges Turístics i els sindicats Comissions Obreres i UGT presentaran al·legacions conjuntes a l'esborrany de regulació dels pisos turístics. Les al·legacions, similars a les que presenten les institucions pitiuses, seran per rebutjar la regulació dels pisos turístics. L'opinió de les patronals és unànime. No s'han de mesclar usos residencials i turístics en edificis plurifamiliars. Mezclar el uso turístico con el uso residencial es un grave error. Esto lo que va a provocar, como por todos es sabido, es graves problemas de convivencia. Entendemos que es un producto turístico que no es conveniente para Ibiza y también que producirá o ya está produciendo un grave problema social para trabajadores y familias. Por el precio y por el tipo de turista que viene, pues no es del mismo ni mucho menos, ni hace ni realiza el mismo gasto turístico en las islas que un turista que viene a un establecimiento reglado. A més, l'augment dels preus de lloguer que provoca l'existència de pisos turístics està començant a expulsar fora de les nostres illes en els treballadors que no se'ls poden permetre. Yo desde mediados de noviembre, una cantidad que a mí no me había pasado nunca, tramitar excedencias con reserva de puesto de trabajo a aquel que se lo pueda, que sus condiciones de trabajo se lo permita, porque no les compensa, van a provar suerte. Els empresaris, a més de canvis per endurir la llei per treure del mercat els lloguers il·legals, també demanen a les institucions més capacitat per aconseguir que es compleixi. Així demanen més inspectors i capacitat per sancionar en els portals internet d'habitatges que no compleixin amb la llei.